Preparats? Sí. Un, dos, tres, va! Ai, perdoneu, Vitori, perdoneu tots, que estava fent una de les... Estava jugant a una de les proves que estan fent aquí ara mateix en el Sant Bartomeu Prit de Montuïri. Que m'heu demanat que era això. I doncs ja ho veus. Proves i, sobretot, moltíssima d'aigua. Vitori, jo intentaré no banyar-me, a la millor amb el micro me salvaré, però ja ho veus. Aquí les proves són totes que se necessiten banyadors. Aquestes proves estan organitzades pels quintos de Montuïri, com per exemple el quinto en Tomeu. Tomeu, explica'm-nos, en què consisteix el Sant Bartomeu Prit? Pues mira, aquesta festa va adreçada als més petits, els quintos volíem enfocar les festes del poble a tot el públic, diguéssim, i res, trobant que en els nens petits hi ha poques coses adreçades a ells i volíem fer un hora baixa entretengut. I ja ho veus, que és d'entretengut, no m'ha demanat que estan fent aquestes nines. Mam, aquesta prova en què consisteix? Ficar la pilota dins el poal. Si la fica, xaltres de banya. Mam, provau-ho, mam, si va bé. Ui, mam, tu vas xopa, molta sort, no has tingut? No. Però va bé, refresco. Sí. Estàs contenta? Sí. Perfecte, ja vinga. Anem a una altra prova, anem a una altra prova d'aquestes. Per aquí tenim... M'apareix que aquí juguen a Mato, mam. Que qualcú me digui en què consisteix aquesta prova. Aquesta prova consisteix en tirar-se les esponges d'aigua i banyar els contrincants. Mam, i com se vos dona a vosaltres això? Un poc bé. No. Un poc bé, perquè va xop, va xop. Sí. Com, és que va estar en xop? M'han tirat d'aigua. Vinga, i doncs jugau, que sou dos equips. Sí. Mam, i no tenen nom aquests equips? No. Un se diu Esplèndidos. Ah, molt bé. Vols se bon nota que sou esplèndids, sí senyors. I doncs vinga, jugau, jugau. Que va... Ja, Vitori, no me salvaré de banyar-me, no me salvaré. Ja vos ho dic, aquest Sant Bartomeu Prit és, si més no, refrescant i difícil. Mem, per aquí, quina prova és aquesta? Saps que em fan de coses. En tota vegada han d'intentar parar el globo. Tira l'oi per l'oi mateix, de més que... No ho aconsegueixen molt. Ma, perquè aquests nins són molt petits. Saps quines proves més difícils que vos posen? Tenen 3 anys. I jo 2. Tenen 3 anys només. Un, dos, i què fas aquí? I Marta. Què fas aquí? Oh, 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 oh! Aquesta prova ha passat per ulla. Sí. Què has de fer, mem? L'hem de tirar cap a dalt en la tabola. I hem d'intentar que passin aquesta línia i que no hi flotin. Perfecte, i doncs, ja ho veus, aquests nins i nines s'ho estan passant d'allò més bé a Montuïri. Així que nosaltres quedem aquí amb ells i després tornarem i vos mostraré la prova més que diguéssim heavy, que ha de més de guanyar-se. Nines.